La meva germana, que és major que jo 4 anys, va començar a estudiar a la Universitat d'Alacant Filologia Catalana i ella va començar a contar-me què és el que feia, què és el que estudiaven. Jo no vaig triar estudiar Filologia Catalana, va ser la Filologia Catalana que me va triar a mi. És una carrera on hi ha una implicació personal, sentimental, de creure en la terra, en la teva llengua, en la teva cultura. Vaig conèixer una professora que jo crec que va ser qui, bueno, crec no, estic segura que va ser qui em va empènyer, no? L'anhel, no? O el gust per la literatura i per la llengua. Algú des de la estètica i des de la bellesa podria no triar este campus? Tot plegat era crear un ambient fantàstic per a estudiar així. M'ha descobert un món, més enllà també de la literatura i de la llengua. M'ha obert com un ventall de possibilitats que en un principi ni sabia que existien. De fet, en aquest moment, la filologia catalana em sembla que és una de les carreres que més eixida té. Jo treballava abans d'acabar la carrera. Que és una manera de conèixer-se a si mateix, de conèixer els seus amics, de conèixer la seva família, de contactar amb el seu poble. Són uns estudis globals. Que si jo ara mateix tornara a tindre l'edat, és que no tindria claríssim. Filologia, segur. Filologia catalana és un grau en futur. Filologia catalana és un grau en futur. La filologia catalana és un grau en futur. Filologia catalana és un grau en futur.